Jo volia començar també agraint i ressaltant la tasca que el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada realitza en el suport de la difusió i de la investigació en l'àmbit de l'execució penal, la mediació, l'atenció a la víctima i l'administració de justícia. També volia disculpar l'absència de la professora Karin Arbach, que és l'altre membre de la recerca, que actualment es troba ocupant una plaça de professora titular a la Universitat Nacional de Córdoba, a l'Argentina, i que per això no pot estar amb nosaltres, però segur que li hagués encantat. I també volia agrair a tots els professionals que treballen dia a dia en el sistema penitenciari català i que contribueixen en el coneixement i en la millora de les eines que fan possible la rehabilitació en els nostres dies. Bé, què ens va portar a realitzar aquesta recerca? Nosaltres considerem que per dissenyar polítiques preventives orientades a minimitzar les conseqüències humanes i econòmiques de la conducta violenta dins la institució, és fonamental avaluar i conèixer els factors de risc d'aquesta conducta. En aquest àmbit, durant les darreres dècades, s'han fet gran quantitat d'estudis, però sobretot en l'àmbit anglosaxó. Aquí, a Catalunya i a la resta d'Espanya, no s'han trobat estudis publicats al respecte. Per altra banda, tot i que el butlletí estadístic de serveis penitenciaris presenten dades sobre els incidents produïts, aquestes són recollides segons el reglament penitenciari i, per tant, no són comparables amb les dades d'altres estudis internacionals. Un altre factor molt rellevant i crec que clau és el fet que serveis penitenciaris catalans, com molt de vosaltres sabran, compten amb un sistema d'avaluació de riscos múltiples, que és el RiscCanvi, i que és pioner a tot l'estat espanyol, i que precisament un dels criteris que avalua és la conducta violenta intrapenitenciària. Bé, passarem a comentar quins han estat els objectius de la nostra recerca. Nosaltres el que ens vam plantejar, per una banda, era detectar quina és la taxa base de les infraccions portades a terme pels interns que ocupen les presons catalanes i analitzar els factors de risc que es troben presents en aquestes conductes. També volíem conèixer quins són els factors de risc més eficaços a l'hora de predir aquests comportaments violents. Per últim, com a objectiu addicional, ens van plantejar si el tipus de delicte base, és a dir, el delicte principal per al qual una persona es troba complint condemna en un centre penitenciari, és un factor que pugui influir en el risc per a comportar-se de manera violenta dins de la presó. Per a la realització de l'estudi es va seleccionar una mostra de 7.517 subjectes que havien estat avaluats mitjançant el RiscCanvi Screening entre l'1 de juliol del 2009 i la mateixa data del 2011. En el cas d'interns que haguessin estat avaluats en més d'una ocasió, es va fer servir la primera de les avaluacions. Per a aquelles persones que no ho coneguin, el RiscCanvi és una mesura actuarial que mitjançant la valoració de la presència de 10 factors de risc prediu el risc de 4 conductes negatives en l'àmbit penitenciari, que és la violència autodirigida, la conducta violenta intrainstitucional, la reincidència violenta i el trencament de condemna. En aquest cas, hem realitzat un estudi prospectiu i s'han fet servir com a variables predictores els 10 ítems que componen el RiscCanvi, a més d'algunes dades sociodemogràfiques i penitenciàries, totes estretes del Sistema Informàtic Penitenciari Català, el SIPCE. Com a variable de resultat, s'han considerat les infraccions disciplinàries registrades en el SIPCE d'acord als codis 108, 109 i 110 del reglament penitenciari. El que hem fet amb aquestes variables és categoritzar-les segons la gravetat de la conducta violenta que s'havia registrat per tal de poder-la fer comparable amb les d'altres estudis internacionals.
El que vam fer també és que aquestes infraccions es van registrar en el mateix període de temps, però sempre controlant que els interns haguessin estat avaluats prèviament a l'emissió de la conducta. Bé, quant a la descripció de la mostra, esmenta que majoritàriament són de sexe masculí, tant nacionals com estrangers, sense parella, és a dir, solters, separats, divorciats i vidus, sense manca de recursos ni suport familiar i social i amb una edat promig d'uns 38 anys aproximadament. A nivell criminal, la majoria compleixen condemna per almenys un delicte de tipus violent, pocs havien iniciat la carrera delictiva abans dels 16 anys i en més de la meitat dels casos hi havia antecedents de conducta violenta. Pel que fa als factors de tipus psicològic, perdó, que no estan aquí. Això són... Aquí, perdó. Els estava comentant aquesta diapositiva i no l'entenia. Molt bé. Pel que fa als factors de tipus psicològic, podem dir que un de cada tres subjectes avaluats presentaven problemes de consum abusiu de drogues o alcohol. I en una proporció molt similar, la seva resposta als tractaments o intervencions realitzades no havien estat prou satisfactòries. En un 15% es va registrar presència d'intents o conductes autolesives i més d'un 20% dels casos presentaven actituds hostils o valors procriminals. El que havia comentat abans és que majoritàriament eren interns o internes penats, classificats en segon o tercer grau amb problemes de conducta penitenciària en un 40% dels casos i amb una història d'incompliments, trencaments o evasions en un 30%. Bé, com es pot veure a la taula, la proporció d'interns que havien presentat infraccions de tipus violent representen quasi un 12%. Els que presentaran infraccions potencialment violentes són un 17% aproximadament i per últim només un 3,8% presenten infraccions de tipus no violent. Ara bé, si tenim en consideració els casos purs, és a dir, aquells que només presenten una modalitat d'infracció, el percentatge varia lleugerament, sobretot per als casos d'infractors potencialment violents, que passen a ser un 10%, o els no violents, que representarien ara un 1,4%. Aquesta distribució és totalment inversa a allò que s'esperaria segons els estudis internacionals, que és un ordre descendent des d'infraccions no violentes a infraccions més violentes. Això el que ens pot indicar és que hi ha un subregistre de les infraccions no violentes o potser algun tipus d'error o de problema de codificació o simplement que aquí els criteris són més flexibles i s'opta per no sancionar aquest tipus de conducta que potser no comporta greus problemes a la institució. Tot i així, en termes generals, gairebé el 40% d'aquells que van mostrar infraccions no violentes i potencialment violentes també van mostrar conductes de tipus violent. Més concretament, com podem veure en aquesta taula, la presència d'infraccions no violentes multiplica per 5 la probabilitat de presentar conductes violentes i les potencialment violentes incrementen el risc fins a gairebé un 11%. De les anàlisis bivariades, aquí teniu tot el llistat de variables que es van recollir i les que tenen aquest símbol, que és el... com el logotip del risc-canvi, són justament els factors que pertanyen a risc-canvi. Doncs bé, com deia, de les anàlisis bivariades s'estreu que, excepte la nacionalitat, la resta de factors es van associar de forma significativa amb les infraccions violentes. En el cas de les infraccions potencialment violentes, van associar-se totes les variables, excepte en aquest cas la nacionalitat i el gènere. I en el cas de les infraccions no violentes, no van mostrar relacions significatives ni la nacionalitat, ni el gènere, ni la manca de recursos econòmics, ni la història de conducta violenta,
ni les evasions, trencaments o incompliments, i tampoc la resposta limitada al tractament psicològic o psiquiàtric. Els resultats de les anàlisis multivariades entre els factors de risc i les infraccions mostra que els problemes de conducta penitenciària prèvia en qualsevol moment de la vida de l'intern són el millor predictor de les infraccions violentes, seguides de tres variables dinàmiques que són les actituds procriminals, la manca de suport familiar i social i els problemes amb el consum abusiu d'alcohol o drogues durant el darrer any. També podem veure com, en aquest cas, ser home i estar penat s'associa amb una disminució del risc d'entre el 44 i el 55% respectivament. Per tant, per contra, ser dona i ser preventiva incrementa el risc en aquesta mostra. També podem veure que el risc disminueix en funció de l'edat, quasi un 0,5% per cada unitat d'increment. En el cas de les infraccions potencialment violentes, aquí també la història de conducta penitenciària problemàtica és la variable que més s'associa amb el resultat, incrementant el risc de la seva aparició 2,6 vegades, seguida de problemes recents amb l'alcohol o les drogues i, en aquest cas, la manca de parella. També hi ha dues variables associades amb una reducció del risc, que són la situació com a penat i l'edat. Pel que fa a les infraccions no violentes, novament torna a aparèixer els problemes de conducta intrainstitucional, que és la variable que millor prediu el risc d'infracció no violenta, incrementant la seva probabilitat d'aparició 1,6 vegades. Les actituds procriminals, l'absència de relacions de parella i en aquest cas el delicte va ser violent, també estan associats a un increment d'aquest risc entre 1,3 i 1,5 vegades. En aquest cas, es manté que tant el gènere com la condició de penat i l'edat també fan disminuir el risc de manera significativa. A continuació, es presenten els estadístics d'eficàcia predictiva. En aquest cas, el valor predictiu positiu és la proporció d'individus que el model va predir que cometrien infraccions i les van cometre. I el valor predictiu negatiu són aquella proporció d'individus que el model va predir que no cometrien infraccions i no les van cometre. Per altra banda, les corbes ROC són el resultat de la combinació de la taxa de verdaders positius contra la taxa de falsos positius. Per tant, són un índex de l'eficàcia de l'instrument d'avaluació de risc. En aquest cas, com poden veure, les àrees per sota de la corba es troben entre 0,72 i 0,77. Amb aquests resultats podem afirmar que la validesa predictiva del model. Així doncs, podem concloure que existeixen correlacions positives i significatives entre les diferents modalitats d'infraccions. Això implica, que és el que deia abans el director general, que és molt important fer un registre fiable i acurat de tot tipus d'infraccions, malgrat que no tinguin greus conseqüències, atès que s'ha demostrat que aquestes multipliquen entre 5 i 11 vegades el risc de comportaments més greus. Amb les variables del risc canvi screening s'han obtingut models de predicció amb un bon ajust. Per tant, podem afirmar que risc canvi screening és eficaç a l'hora de predir el risc de violència intrainstitucional. En aquest sentit, l'edat més jove està en situació de presó preventiva en el cas de les dones, presentar conducta violenta o antisocial anteriorment, tant en la comunitat com en l'àmbit penitenciari, respondre de manera poc exitosa als tractaments recents o mostrar problemes en el consum d'alcohol o drogues, i les actituds procriminals produeixen un efecte robust positiu en la predicció d'infraccions disciplinàries. Pel que fa al tipus de delicte base, esmentar que en aquesta recerca els delictes violents sí que van incrementar el risc dels criteris. Aquests resultats no coincideixen amb allò trobat en estudis previs en els quals no existia aquesta relació. Cal tenir en consideració, però, que en delictes violents també es van considerar aquells delictes contra la propietat en els quals s'havia fet un ús de violència, i podria ser que aquesta dada ens estigués emmascarant els resultats. Bé,
Per finalitzar, dic que a nivell pràctic es recomana millorar el registre de les infraccions penitenciàries, en particular les no violentes, que han demostrat aquesta estreta relació amb les infraccions de major gravetat, i recordar que les intervencions s'han de dirigir de forma prioritària cap a la modificació de les actituds que recolzen o justifiquen l'ús de la violència, així com l'atenció intensiva sobre els problemes de consum abusiu de drogues i alcohol i l'enfortiment d'un entorn social i familiar saludable per l'individu. S'han de planificar mesures de gestió per als interns preventius, sempre dins els límits que la llei ens permeti, atès que aquesta condició, el fet de ser preventiu, és un factor de risc per a la conducta violenta dins de la presó. Destacar també que tenim un instrument que ens està detectant de manera eficaç les persones que presenten un risc d'emetre una determinada conducta no desitjada sobre la qual nosaltres hem de fer alguna cosa per a gestionar-la i per tal de prevenir-la. Per últim, proposem també continuar amb l'exploració de la capacitat predictiva de la valoració global amb risc-canvi, screening, amb els nous punts de tall que es van implementar just a partir de juliol del 2011. Així doncs, moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, Maria.